La figura del faraó, entesa com a representant dels déus encarregats de protegir Egipte dels enemics i de garantir l'ordre de l'univers, està envoltada de llegendes i mites. Amb tot, la realitat és que Egipte va patir nombroses derrotes i els faraons tampoc van poder evitar les fortes tensions internes. Per tal de mostrar aquesta figura posant-li els peus a terra, el CaixaForum Girona presenta l'exposició Faraó, rei d'Egipte. Estem acostumats a que quan se'ns parla de la figura del faraó, sovint la relacionem amb les mòmies, amb les piràmides o amb els sarcòfags, i en canvi, en aquest cas, ens centrarem en una figura del faraó en vida. Parlarem de la vida del faraó en les seves diferents facetes, com a guerrer, com a governant, com a ésser diví, com a suma sacerdot, però també com a membre de la seva nombrosa família dins del palau, en un ambient doncs, més íntim, més quotidià, més personal. L'exposició, que ja ha passat per Madrid i Barcelona, és una col·laboració entre la Caixa i el British Museum, que l'ha comissariat. S'hi pot veure un total de 140 peces, on hi destaquen treballs d'orfebreria, estàtues monumentals i relleus de temples, que acosten a la vida real i de poder de l'antic Egipte. Però hem decidit realment no fer una exposició cronològica, sinó una exposició basada en un relat. És a dir, que durant els diferents temes explorarem algunes de les facetes de què era un rei a l'antic Egipte. Tot començant amb, d'alguna manera, el començament. És a dir, aquesta idea de l'ascendència divina del rei. D'on prové el rei? Al voltant de la mostra, el CaixaForum ha organitzat un programa d'activitats paral·leles on hi destaca més que una visita, on la ballarina Anna Hierro oferirà una peça pròpia inspirada i creada per a l'ocasió. Faraó, rei d'Egipte, es podrà veure al CaixaForum Girona fins al 25 d'agost d'aquest any.